Shot. No, no, no! Ai! Anem a presentar el verí de Tra, la pel·lícula de... Ai! On cantem i tot! Ei, vaig al matar, el cameraman també! Oh my god! Shh, cameraman! I bé... Ja està! Fins aviat! No. Atureu! Atureu! Què tens tu, el cameraman a filmar i a parlar de la cavera? Així, atureu, i se pot més llegir-me de vosaltres. Em dic Lucas, tinc 14 anys, visc a Soler i me la pepa, nois! No, no, mira, no, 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 no! Ah! Deixa'm matar! Bon dia, em dic Julià, tinc 13 anys i visc no sé pas on. Em dic Alicia, tinc 13